Yo ya no puedo continuar así nada. Estoy fart que todas las culpas recaiguen sobre mí. Ya no tengo prou. ¿Sabes lo que farem? Farem oposicions falleres y se acabó. ¿Va en serio lo que dius? En lo, en lo pelú que estás, parece que te dices animalai. President, ¿qué el país sería que trataren el tema de que l'Alquerieta y Museu Faller guanyen el campeonato de fútbol de les falles? Això ho parlarem en el Congrés. Pero, president, yo creo que el que tendríais que hacer es no crear tan de rebombori a les falles y arreglar els assumptes que tenim pendent. Jo no sé res. Avant en les oposicions. I al que no li agrada que no mire. Demà farà públic a tots els mitjans de comunicació. Saps què s'ha dit? Que dimitís. Me'n vaig de polític, que guanyarem els diners i estarem molt millor. Noticia de última hora. La Federación de Falles de Oliva, de Matías, les dice a la oposición a la nueva falla del macho, entre diversas concursas. Sí, tía. Tía, ¿has vist lo que hiciste en els informatius? ¡Qué fort! Ho acabo de veure a les redes socials. Tía, estoy flipant. Anem a presentar-vos. Ah, ya estem en línia. Molt bona vesprà a tots, totes. Estem així en el Museu Faller d'Oliva, i de Gandia. Mira, sí, estem fent l'examen per a fer la fallera major de Gandia. Sí, que estem els participants per ser fallera major de Gandia. Anem a preguntar com porten l'examen. Has estudiat molt per l'examen? Moltíssim, no parà. Vale, un altre participant per així. Com portes l'examen? Bé, obrim. Bueno, anem així, toca'm un poquet. Com portes l'examen? Però bon dia, no? Vale, moltes gràcies per la vostra participació i a l'examen. Vinc ara l'examen de la falla major. Pareixes ma abuela, però bé, passa. A veure, tu que vas nàixer l'any passat, això no està bé, va, passa. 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 Això què és? La sota de basto? Va, toca, passa. Bona esprà. Bona esprà. Escolta, anem a veure, això és un... Tu eres un home, pareixes un tio a pur, que manxa. Tu no pots presentar-te. És impossible, home. Tu eres un home i, per tant, no tens possibilitat de fer. No passa, no m'he preguntat. Pues, puerta i pa' que caso. Si tinc que ser dona o dona, seré. Bona esprà. M'ha deixat el DNI. Això no pot ser. Vale, passa, un mica. Espera un moment, vinyo darrere. Va, anem pa' que caso. Tingueu en compte que si vos pille copiar, anireu al carrer i suspendreu directament. Què és el FEDE? Serà un president? De quin color és la banda de la Reina de l'Art? Buah, que fàcil! Amb esta pregunta, què és el Ocogot? Buah, senzill! Quantes voltes ha canviat de propietari el bar del museu? Home, un muntó! Gandia, en la falla major. Anem a conèixer-la. Ja està. Em vaig. El meu somni comença així. En aquest moment en el que em proclamen com a faller major davant de les autoritats. Per les primeres falles, sense llimits de gènere. Per aquelles on guanya la germanol i no la rivalitat. Per les primeres falles, que tots ens sentim identificats. Que visquen les falles i visca Gandia.